El Club Bàsquet Molins de Rei va fer la presentació oficial dels equips de la temporada 2017-2018, curs on els dos sèniors militen a Copa Catalunya, la màxima categoria organitzada per la Federació Catalana de Bàsquet. Bé, en aquests moments l'estat de salut del club és molt important, molt bo. Tenim dos equips al màxim nivell a nivell esportiu i el número de jugadors doncs, som uns 254 jugadors. D'aquests 254 hi ha 18 equips federats a la Federació Catalana de Bàsquet i quatre equips d'escola que estan repartits entre l'escola Virolai i l'escola del Poliesportiu Municipal en quatre grups. La jornada va servir per tornar a reunir a tota la família del bàsquet molinenc, formada per jugadors, entrenadors i pares i mares. A més, l'acte també va servir per fer un homenatge a l'equip que, ara fa 40 anys, va disputar el primer partit de bàsquet al Poliesportiu Municipal. Vamos a ver, del primer partido no puedo, pero puedo recordar que la época que fue muy bonita, de muchísima felicidad, yo aquí pues mi hijo prácticamente tomaba teta aquí en la secretaría del club y lo recuerdo con muchísima emoción por lo que he dicho, porque fue no el primero, pero el segundo equipo que yo entrené y a partir de ahí no he parado de entrenar hasta los 60 años, o sea que lo recuerdo con mucha emoción. Muchísimo, yo creo que sí, porque además también cambiamos nosotros, porque el baloncesto al fin y al cabo se ve y se trata como se ve y se trata la vida, entonces todo es diferente, pero la esencia, que es lo que nos une, porque por ejemplo esto de haber tenido la oportunidad de verme con gente que hacía pues casi 40 años que no nos veíamos, yo creo que eso solo lo puede lograr un juego como este, como el baloncesto. Sí, ha canviat, ara faig de delegat de camp del sènior A, del sènior B, del júnior, els meus fills juguen a bàsquet, i segueixo vinculat al bàsquet. No recordo gaire, perquè sóc una mica... no me'n recordo les coses, però jo amb els meus companys m'ho passava molt bé jugant a bàsquet aquella temporada i vaig disfrutar molt del bàsquet aquell any. Em van ensenyar, el Jordi Fernández em va ensenyar molt de bàsquet aquell any. Sí que ha valgut. Ficar-se tant en un esport? Sí que ha valgut la pena. El bàsquet és molt maco i tothom disfruta del bàsquet quan el coneix. Bueno, pensa que fa 40 anys, quan es va inaugurar aquest pavelló, hi havia tres equips només. Aquests tres equips eren un juvenil, un júnior i un sènior. Estem parlant d'un canvi amb 40 anys de tres equips a 18 equips. A nivell esportiu no té res a veure, perquè abans podies arribar a més al nivell sense tenir a nivell tècnic grans equips. Però sí que partint de la mateixa base, és a dir, tots eren amics que es juntaven un dia per entrenar i jugaven el cap de setmana. Els caps de setmana es tractava de jugar els tres equips que hi havia, jugaven seguits. És a dir, que era 9, 11 i 1 de la tarda. I jugaven sempre, quan jugaven a casa, jugaven seguits, i quan jugaven a fora, també jugaven seguits. Clar, tot això ha canviat molt. Ara tenim dissabtes de matí complerts amb la base, tenim diumenges de matí amb cadets i júniors, i a la tarda doncs, tots els júniors, els segons equips B, tant femení com masculí, i els dos equips de Copa. 40 anys després, el bàsquet al Poliesportiu Municipal està més viu que mai.